A Caldes de Montbui la pluja ha respectat la tradicional ofrena floral de la Diada, que s'ha pogut celebrar a la plaça 11 de setembre. L'acte ha començat amb els discursos dels representants dels grups municipals d'Esquerra, Som Caldes, Convergència, PSC i Units per Caldes. Tots els que tenen representació al consistori, excepte el Partit Popular, que no hi ha assistit. En els seus discursos hi ha estat ben present la problemàtica social que estan vivint els refugiats de Síria i les eleccions del 27 de setembre han estat l'altre tema del que més han parlat els partits, cadascun d'ells expressant el seu posicionament. Després del discurs institucional de l'alcalde Jordi Soler, com és habitual, les corals del centre Iguisla han acompanyat l'acte cantant plegades als segadors. Tot seguit, partits polítics i entitats locals han fet les seves ofrenes florals. Aquest any, amb més ofrenes que mai, amb la participació d'una trentena d'associacions i col·lectius del municipi. Per tancar la Diada, la colla dels Castellers de Caldes han fet el tradicional Pilar de la Senyera.